Al canyes damunt de la vella, riera de mata amargor. Hi ha un indret on a l'hivern fa fred i a l'estiu hi fa calor. Tot pujant des de Solsona, el camí no serà gens dur. Us donem la benvinguda a la noble vila de Senyores i senyores, benvingudes al Llimoner, aquest capítol especial nadalenc que fem avui des de Su, el poble on va néixer la meva mare i on avui sentirem les campanades amb què acomiadarem l'any 2021 i entrarem a l'any 2022 i ho farem, a més, amb dues convidades molt especials que ens ajudaran a retransmetre les campanades des d'aquesta bonica localitat del Solsonès, que és Su. Jo sóc Manoli León Segura, presentadora del Llimoner, aquest programa on intentem esprémer els fruits que ha donat la cultura catalana i que no faig sola, el faig molt ben acompanyada, per exemple, d'aquesta gran artista violoncel·lista de renom internacional, que és Jacqueline de Tortosà. Hola, molt bona nit. T'he de dir que mai més tornaré a vindre aquí al Solsonès a passar la nit de Cap d'Any, perquè jo estic acostumbrada a uns climes més plàcids. Clar, però ara ens hem situat aquí al carrer Fosc, que et va fer tanta il·lusió. Aquest nom d'aquest carrer de Su tan petitó, quan vam tenir la idea, et va agradar molt. Ai, doncs m'agrada molt que em parlis precisament d'un carrer fosc, perquè jo esta nit parlaré d'un quarto fosc, relacionat amb los Nadals de David Vilaseca. Però es diu el Nadal, no els Nadals. O refereixes a diversos Nadals? Me refereixo a diversos Nadals de diferents anys i per tant sí que puc utilitzar el plural. Saludem també aquesta gran articulista del fanzine La Lloca i col·laboradora del Llimoner, que és Anna Love. Anna, benvinguda, com estàs? Ai, que raó, Jacqueline, quin fred que fa aquí. Però bueno, jo de seguida m'he posat a to veient aquests xicots tan formosos que teniu aquí al Solsonès, Manoli. He quedat esparverada. Hola, molt bona nit. Bona nit. Estic d'acord amb tu de que a mi els nois solsonencs me posen màxim. Però s'ha de dir que són molt inaccessibles. No, és veritat, el Solsonès és un lloc inhòspit i no és tan fàcil penetrar-hi. Ai, nenes, que me n'oblidava. Avui us parlaré d'una actriu molt nadalenca. I el que és més important ara mateix, que han de saber les nostres oients si ens estan escoltant en directe, és que retransmetrem avui les campanades des d'aquest poble del Solsonès, que és Su, acompanyats de dues grans dames de la cançó catalana. La Maria del Mar Bonet. I la Marina Rossell. Ai, nenes, quina il·lusió fer les campanades des de Su, acompanyats de la Marina Rossell i de la Maria del Mar Bonet. Abans dèieu que passàveu una mica de fred, vosaltres. Jo no n'estic passant perquè vaig amb aquest abric de pell, que això ho vaig aprendre l'any 98 mirant Caps d'Anys a TV3, de la Maripau Huguet, i això ho vaig aprendre d'ella, de portar aquest abric de pell que porto avui. Ja que cites la Maripau Huguet, esta gran periodista de TV3 que va néixer a un poble estopanyà de la Ribagorça, de la Franja, cal recordar que va protagonitzar una de les nits de Cap d'Any de TV3 més mítiques, des de Viella, en què li van tirar tot de boles de neu a la cara. Jo la Maripau Huguet crec que és una persona que no se li va fer justícia. No se li va fer justícia perquè sí que és veritat que era com la cara de la Catalunya plàcida, convergent, durant molt de temps a TV3, una cara innocent, però després ella també va tindre com un procés d'empoderament i jo crec que la Maripau Huguet se l'ha oblidat, tot i que també és veritat que va gaudir d'uns privilegis com per exemple que ella tenia un contracte vitalici en TV3 i va haver un moment que ella, per motius personals, bàsicament pel patriarcat, perquè ella estava en un directiu de TV3 i ho van deixar i es va agafar una depressió, li van dir que no donava una imatge saludable, perquè estava massa prima, no? Estava massa prima. I tot això crec que ho hem d'extraure del context en què va passar tot això i crec que s'ha d'analitzar el fenomen Maripau Huguet
de manera objectiva i tenint en compte totes les circumstàncies, totes les vicissituds i tot el context polític, social, cultural i del patriarcat. Inclús la podríem convidar algun dia. Però jo estic interessat ara per saber si l'Anna recorda aquests cap d'anys de TV3, també els vivia amb la pantalla. Des de que vaig néixer fins als meus actuals 23 anys, miro cada cap d'any les campanades de la Puerta del Sol a Televisió Espanyola. Oh! Fa més fi d'any. Una vegada... Fi d'any? Oh? Bueno, això, cap d'any. Una vegada és que vaig dir, vaig a posar les de TV3. Volia transitar cap a la modernitat de TV3 i de cop vaig veure unes campanades espantoses de la Montserrat Cavaller, que es veia un raïm a cada campanada. Jo acostumada a veure el rellotge aquell gegant de la Puerta del Sol. I em trobo amb aquella cara de boja de la Montserrat Cavaller, que cada campanada era un raïm posat a la pantalla i ella a cada campanada feia «Oh!». Però què estàs dient si justament això és el cap d'any de l'any 1991 i és el cap d'any del que us volia parlar, és el cap d'any que jo m'he inspirat per saber com podíem fer avui una gala de cap d'any. Hi van participar grans artistes, com per exemple Núria Feliu cantant una cançó que és aquesta. Veniu, ho farem tots, la nit de tots, us vull a tots. Celebrem la festa com a bons amics, que aquesta nit és per als amics, perquè per vosaltres ara i sempre són amics les meves cançons. Estem sentint a la Núria Feliu cantar el cap d'any de l'any 1991 a TV3. I és que aquell any a TV3 es va anunciar que no hi hauria cap programa especial, que aquell any TV3 no faria res per cap d'any, i així es van anunciant fins que el mateix 31 a la nit van sortir uns personatges a la televisió que representava que eren els treballadors de TV3, telefonistes, personal de seguretat, tota aquesta gent reunida dient que els treballadors de TV3 havien fet una aliança perquè els catalans no es quedessin sense la nit de cap d'any que es mereixien. Aquests personatges els interpretaven els actors de La Cubana i van presentar aquella gala de cap d'any amb aquest tall que sentirem ara. Els treballadors de TV3 entenem perfectament les raons que han motivat a la direcció d'aquest canal a suspendre el programa de cap d'any. No obstant, nosaltres creiem que 6 milions de catalans no es poden pas quedar sense el seu programa de cap d'any i les 12 campanades des del seu televisor. Per tant, els treballadors de TV3, tots nosaltres, les perruqueres, maquilladores, telefonistes, els tècnics, tots hem decidit fer un programa de cap d'any. El farem improvisadament, això sí, però el farem com cal. I explicant que eren treballadors de TV3, convidaven a diferents artistes que es trobessin arreu del país a anar als platós de TV3 i fer les seves actuacions. Sí que he de dir que és un cap d'any que no només és memorable perquè ho va ser, sinó que és molt interessant de recuperar a dia d'avui perquè han passat més de 30 anys i veiem també les expressions culturals d'aquella època. Hi ha actuacions molt diverses. És una mostra d'una mena de cosa que segurament en el seu moment ja era una mena de modernitat kitsch. Per tant, és un cap d'any bastant interessant a recuperar amb esquetxos constants de La Cubana. I un dels esquetxos més famosos és aquest que ens parlaves tu abans, Anna, que és com van retransmetre les campanades, que ho van fer amb la Montserrat Cavaller cantant. A veure, jo ara amb la distància ho aprecio d'una altra forma, però en aquell moment em vaig xocar molt i vaig tornar a posar Televisió Espanyola, ho sento molt. Però té aquell lletgisme que és una mica marca de la casa de La Cubana. Però jo crec que és aquesta dissonància que crea La Cubana i que la podem comprovar si mirem com es va explicar als espectadors el ritual de les campanades. És a dir, com es menja el raïm, de quina forma sonarien els quarts, les campanades. Això ho van fer dues actrius de La Cubana, Sílvia Aleàcar i Montplans, i podeu sentir en aquest tall de veu com ho explicaven. Nosaltres ens han encarregat que presentéssim les 12 campanades, però la veritat és que no tenim ni idea del que hem de fer. Ens han dit, nenes, vosaltres cap allà a presentar-les. Bé, no sabem ben bé què hem de fer, però sí els direm que sí que les farem aquest any, les 12 campanades. Això no fallarà. Encara que les tinguem que fer amb palmades. No, empalmades no. Bueno, vol dir picant de mans. Ai, senyor! Bueno, jo estem molt nerviosa, jo estic suada, i això que fa fred aquí. Bueno, tu que tens facilitat de paraula, explica'ls el ritual del raïm. N'hi ha 12 campanades, no? Bueno, es fan les 12 campanades perquè són les 12, no? Però abans de les 12 campanades van els 4 quarts.
que són unes campanades més fluixetes, que llavors no s'han de menjar el raïm. No. El raïm va, cada campanada es té que posar un granet de raïm a la boca. Bueno, abans té que tindre els 12. Un raïm cada campanada. Diguéssim que cap a Ponent sempre acostumen a fer-ho amb el raïm negre i cap al litoral llavors ho fan amb el raïm. El blanc. Llavors el poden tindre pelat o el poden tindre sense pelar, però la tradició és que s'ha de fer amb el raïm sense pelar. Però llavors el que no han de fer és treure la pellofa perquè llavors no els hi dona temps. El que han de fer és van fent una piloteta. Ai, quin fàstic! No. Bueno, el que vol dir la nena, calla. El que vol dir la nena és que... Cada campanada té que ser un gran... Això, ha de ser un gra de raïm cada campanada, perquè això és el que porta bona sort. Jo ho vaig fer fa un parell d'anys i, escolta, vaig aconseguir que l'home fotés al camp de casa i escolta, hem tingut una ratxa estupenda des llavors. Jo volia dir una cosa. Jo crec que tot el que ha fet la Cubana a TV3, sobretot aquest cap d'any, però altres programes, juntament amb Àngel Casas Show, són els programes més mariques de TV3. I ara em direu, i les Mil i Una? Les Mil i Una també, però hi ha un rotllo massa comercialot. Vull dir, si volem parlar de cultura marica més nostrada, hem d'anar cap a Àngel Casas Show i tot el que ha fet la Cubana a TV3. Jo no desmereixeria les Mil i Una nits. Era massa eixample, però també era més gai. La primera vegada que es va parlar de fetichismes a TV3 va ser a les Mil i Una nits. I jo, com a senyora conservadora, vaig descobrir coses que m'agradaven mirant les Mil i Una nits. Una de les diferències que hi veig és que la Cubana troba una expressió de mariconó molt nostrada i potser les Mil i Una sí que és molt més homologable a altres cultures. I, en canvi, les Tresines, la Cubana, aquestes gales de cap d'any, Àngel Casas Show, va trobar aquestes formes d'expressió de la mariconó des d'un lloc molt genuí de la pròpia cultura catalana, des d'una identitat molt pròpia. Sí, bueno, i Àngel Casas Show més des de la vessant més underground, no? Jo recordo que la primera drag queen entrevistada a TV3 va ser en un programa de l'Àngel Casas Show, que era un noi que ara ja està mort, de Sitges, i en aquell moment va ser la bomba, vull dir, va ser impressionant. Jo us ho buscaré un dia i us en parlaré més detingudament, però la primera drag queen a TV3 va ser el programa de l'Àngel Casas Show. Bé, i ara sí, anem a posar una Nadala perquè després d'aquesta Nadala, Jacqueline de Tortosà ens parlarà de com va viure diversos Nadals David Vilaseca. Llum als carrers de colors, campanetes i estrelles, cançons i Nadales que s'emporta el vent pels racons dels carrers plens de gent. Lluminosa nit de Nadal. Oh, Manoli, com sabies que esta era la meva Nadala preferida del món i com saps que és la millor Nadala que s'ha fet mai en català de tota la història de la música catalana i universal? Suposo que tots els oients del Llimoner han pogut identificar esta veu inconfundible del Pau Riba, que mos va deixar l'any 70 en el seu disc Dioptria, que per a molts experts és el millor disc de la història de la música catalana, esta magnífica sinfonia número 1 d'una nit d'un matí de Nadal. Una Nadala preciosa que agafa la millor tradició de la poesia. A mi em recorda Salvat Papaset, me recorda les poesies de Nadal populars que canten els xiquets damunt de la cadira a la nit de Nadal, i també recorda aquest esperit underground i aquest esperit visceral i cantellut de Pau Riba, que des d'aquí li volem donar una forta abraçada perquè va anunciar ara fa poc que estava molt malalt i serà una gran pèrdua per a la cultura catalana. Ai, nena Jacqueline, que encara no s'ha mort. Sí, disculpe si m'he excedit en la meva eufòria i la meva tristor abans d'hora. Espero que el Pau Riba dure molts anys, com tots aquests grans artistes inigualables de la cultura catalana de tots els temps. Jo ara ja me centraré en parlar del tema del qual vull parlar, que és un tema molt interessant. Jo ja sabeu que la meva gran obsessió, i no l'abandono, és David Vilaseca i és Els homes i els dies, que és la Bíblia dels gais catalans, una obra magna de la literatura catalana de tots els temps. I avui me centraré a explicar com David Vilaseca descriu i passa els dos Nadals que es descriuen a la seva obra.
Ell parla del Nadal del 90-91, és el primer Nadal que apareix al llibre. Llavors l'autor tenia 27 anys i este Nadal lo passa a Barcelona, en la família. I ara us faig una pregunta a vosaltres dos. Com creieu que una gai de principis dels 90 passa el Nadal en la família? Què fa? Jo no diré què fa, jo diré com passa el Nadal. Amargadíssima. I que l'Anna ens digui què fa. Plorar tot el dia. Este primer Nadal és als 27 anys. Als 27 anys no plores. Als 27 anys què fas? Sortir de festa i plorar quan arribes a casa borratxa. Busques vies d'escapament que després et fan sentir que aquesta buidor que senties és completament real. Heu encertat plenament a la idea que es descriu en este primer Nadal. O sigui, este primer Nadal i de l'any 90-91, en què l'autor tenia 27 anys i que passa a Barcelona, jo l'he titulat La gran evasió. I el que fa el David Vilaseca és evadir-se en les dues coses que surten constantment en tota la seva obra, que són, per una banda, el sexe i, per l'altra, la seva obsessió de temes acadèmics. I en este primer Nadal surt que se'n va a la sala fosca, per això abans que hem parlat dels carrers foscos de Suc, estem ara, doncs se'n va a la sala fosca d'una sala que es diu Rendezvous, que no sé si vosaltres us en recordeu, però era un bar que hi havia als anys 90 a Barcelona, i descriu en una precisió preciosa com és endinsar-se a una sala fosca d'un bar gai de finals dels 90 a Barcelona. Diu, després d'acomiadar la Núria i la Roser, que són dos amigues, diu, demana un gin tònic i puja a la sala dels vídeos que en aquella hora ja és gairebé buida. M'acabo el got, amb dues glopades i enfilo el passadís en penombra que du el recinte. Homes drets a banda i banda, a la recerca d'algú a qui seguir. L'últim que veig és el rètol lluminós. Ves en compte en la cartera, diu, en 3 idiomes diferents. I de cop ja sóc a dins. La geografia de la sala, una vegada adaptades les pupil·les a l'escassetat de la llum, és fàcil de discernir. Un espai central rectangular amb separadors als costats que delimiten recintes de foscor dins de la foscor. El que sol fer la gent és donar voltes. La brasa de les cigarretes il·lumina esporàdicament algunes cares, entrant o no al recinte als laterals depenent dels gustos, la paciència i les manies. Jo camino també a poc, deixant els braços morts a banda i banda com dues àncores pentinant el fons marí. No triga a produir-se un contacte, una carícia insinuada, una mà que em frega les natges, l'àncora es clava a l'alguer, la barca es detura. Tinc una de les millors sessions de sexe en què he tingut ocasió de participar. Recordo un bigoti i uns llavis molt surts que em petonegen àvidament. Al costat meu hi ha una parella i amb una mà acaricio el cul del noi que està d'esquena a mi. S'estableix una mica de complicitat entre ells i jo. No? I va seguint i va explicant tots els contactes que té allà al quarto fosc del Rendezvous. Com m'ha agradat això de l'àncora que es clava a l'alguer. Ho trobo preciós. L'àncora que es clava a l'alguer. Això el 22 de desembre de l'any 90. El dia 24, la vespre de Nadal de l'any 90, se la passa a la biblioteca i diu, llegeixo la biografia de García Lorca escrita per Ian Gibson. Llavors parla de la relació entre Dalí i Lorca, de la influència de Freud. És a dir, va combinant les seues estades en clubs de sexe i saunes en les seues qüestions acadèmiques que, de fet, s'hi relacionen, no? I són dos parts d'una mateixa moneda d'esta evasió dins del seu món i dins de la seva construcció d'una nova subjectivitat. Després de parlar d'això, de que llegís la biografia de Lorca, diu que se'n va a la sauna. I ara us llegiré una frase que com se pot ser més gai que David Vilaseca? Impossible. Diu, dissabte al vespre vaig anar a la sauna. Faig l'amor unes quantes vegades. Fer l'amor resulta fal·laç en aquest context. I follar es centra en una pràctica que pot donar-se, però que sovint no es dona, perquè no existeix una locució més neutra i general per referir-se a allò que els anglesos més pragmàtics anomenen to have sex. Bé, tant és. Vaig tenir tracte sexual. Ara això em sembla un informe policial.
al recinte del vapor, enmig d'una boira espessa a través de la qual es filtrava tènuement la llum del passadís. 3 homes, i després encara un quart. No els veig les cares, cossos relativament esvelts, jo al mig. Sento que les games gairebé se'm dobleguen entre la calor i l'orgasme. El dia abans de Nadal s'han anat a la sauna, no? Per evadir-se també d'aquesta realitat de la família i més vivint ella a Anglaterra. Tot i que David Vilaseca descriu com entre nosaltres feia la guarra pels locals de Barcelona i de Londres i de mig món, sempre hi havia dins del col·lectiu la por de contraure la malaltia. I llavors parla de que un noi li tira una escopinyada a la boca i que això li diu, em fa una mica d'angúnia, i tot i que diuen que així precisament no es transmet, penso en el perill de contraure la sida. És a dir, que quin Nadal passa, el David Vilaseca, el primer Nadal que se mos descriu, passa el cap d'any sola a la casa familiar i diu que la casa familiar sola, després de viure fora, tot li resulta allà dins familiar i al mateix temps llunyà, espectral. Jo no sé, vosaltres, o moltes gais, que quan tornen a les seues cases després de viure a la ciutat o de viure fora i tornen a les cases, no es troben precisament aquesta mateixa sensació en què tot és familiar i al mateix temps llunyà i al mateix temps espectral. Acabo en este Nadal dels anys 90 en què tenia un plan de cap d'any i el plan este se li anul·la i diu, segurament em tocarà menjar-me el raïm sol, però ja m'està bé. Després no es torna a parlar d'un Nadal fins al Nadal dels anys 2008-2009 i a l'últim Nadal, que és el del 2009 i el 2010, que a mi personalment me fa molta llàstima llegir com passa David Vilaseca l'últim Nadal de l'any 2009-10, perquè un mes després d'aquell Nadal tindrà l'accident fatídic que mos va deixar sense esta gran figura de la literatura catalana de tots els temps. El primer Nadal, que he parlat de l'any 90-91, diu: «Soc a Barcelona i renuncio a trucar a alguns amics a qui només fa un any encara hauria trucat. Si a cara de bugades per un llençol que diuen, jo cada vegada que torno perdo el contacte amb algú altre». Això ho diu a l'any 90. No? A mi aquesta cita me ve al cap quan vaig llegir fa temps un autor palestí que es diu Edward Said, que parla sobre l'exili. Diu l'autor Edward Said, al seu assaig sobre els exiliats, que els assoliments de l'exili queden soscavats permanentment per la pèrdua d'alguna cosa que es deixa enrere per sempre. Al fons, David Vilaseca, en aquest autoexili que se fa, deixa enrere totes aquestes amistats, deixa enrere tot aquest contacte familiar i ho deixa enrere perquè vol. Com molts gais, ara, com molts gais en el passat, s'incomoden davant de les festes de Nadal, que al fons són unes festes molt familiars, però des de quina perspectiva de família? El desembre congelat, confós es retira. Abril de flors coronat, tot el món et mira. Quan en un jardí d'amor neix una divina flor d'una d'unes ases, d'una d'una rosa vella, fecunda i punzella. Avui, en aquest especial del Llimoner Cap d'Any, el conte de Nadal. Que si yo ahora fuera perra, no estaría aquí llorando, que saldría al patio rápido a saltar. Ai, què és aquesta merda? Treu això, sisplau, per favor, no em poseu aquesta cançó per fer el conte de Nadal. Perdó, Què és hi aquesta ha hagut un error. No, aquesta no és, És la Rigoberta Vendida, aquesta, per l'amor de Déu, no em poseu això, No. Creieu-me aquesta merda o no us faig el conte de Nadal? Ja l'hem tret, canviem la cançó i ara sí, Anna, ens pots explicar el teu conte de Nadal.
Desembre de 1925. És el dia de Nadal. Fa fred a Barcelona. A casa de la família Batista Llorenç, una dona xiscla. Entre decoracions nadalenques i esbufecs, neix una nena. Era el dia de Nadal i de nom li van posar Nadala. Nadala Batista i Llorenç va néixer el dia de Nadal de 1925, però en el registre civil hi va constar que havia nascut el dia de Sant Esteve. Quan va esclatar la guerra, amb l'alçament militar, tenia 11 anys i va veure, amb 14, com aquesta acabava amb la victòria franquista. La joventut de tota una generació ofegada per la bota del feixisme, condemnada a la foscor. Però enmig d'aquella grisor, Nadala Batista va trobar una escletxa de llum. Al Cercle Artístic de Sant Lluc hi havia una colla que feia teatre, que es coneixia com a Agrupació Dramàtica de Barcelona. El grup on la Nadala va entrar i que va ser el seu primer pas en el món del teatre independent. Ben entrada la quarantena, la Nadala s'anava consolidant com una gran actriu. La seva veu rogallada, tan peculiar, la feien una actriu propera al públic que la veia a les seves obres de teatre independent, però que també la va acabar veient a la televisió finals dels anys 60, fent obres de teatre al programa Teatre Català de Radiotelevisió Espanyola. Als anys 70, quan la Nadala ronda els 50 anys, participa com a intèrpret en espectacles de cabaret. Els més celebrats són els que fa la mítica Cova del Drac. Allà es relaciona amb persones com Maria Aurèlia Capmany i desplega tot el seu talent en aquests espectacles burlescos. Però no abandonà la vessant dramàtica i el gran públic la va poder veure a l'ambiciosa sèrie d'època La Saga dels Rius. La Nadala va presentar obres de reconeguts autors catalans, com Una vella coneguda olor del nostre estimat Josep Maria Benet i Jornet. I amb 60 anys interpretava obres d'autors internacionals amb les companyies més prestigioses, treballant també al Centre Dramàtic de la Generalitat de Catalunya. Els cineastes no podien ignorar el talent de la Nadala i va començar a fer cinema. Els títols catalans més cèlebres en els que la podeu trobar són La plaça del Diamant, La febre d'or, El pianista o Lisístrata. També la televisió es va interessar en ella i als anys 90 comença a treballar a Secrets de família en el paper de la Trini, una treballadora de la neteja absolutament racista. I arribat a aquest punt, us vull posar un tall de veu perquè sé que reconeixereu de seguida la Nadala a través de la seva veu inconfusible. Doncs, és que em fa vergonya i tot dir-li. No es pensi que sóc una xafardera, jo, No he pensat mai de vostè, estigui tranquil·la, però parli. Veurà, en Víctor és el fill d'una veïna molt maca que viu a 3 cantonades de casa. Ja. Què passa amb aquest Víctor? Doncs que em va dir que el seu pare havia organitzat un espectacle amb la negra aquella, al centre, ballant danses d'aquestes, un escàndol, reina. I per postres s'hi va tornar a quedar a dormir a casa seva. Vostè ja m'entén. A la Nadala també l'haureu sentit a Vent del Pla, fent d'una insuportable veïna tafanera, la Conxita, o a Plats Bruts, fent de la Genoveva, un personatge esporàdic que és amiga de la iaia Assumpción. L'any 2003 va rebre la Creu de Sant Jordi per la seva carrera i un 5 de març de l'any 2015 va morir a la ciutat de Barcelona a l'edat de 89 anys. Nadala Batista, nascuda al Nadal de 1925, és una actriu que convé reivindicar i fer memòria. I per això, en aquest especial nadalenc, us en volia parlar. A prop del llit
passava un dimoni escuat, patrip-patrap. A prop del llit passava un dimoni escuat, patrip-patrap. Sentint tanta gatzara, al mig se n'és ficat, patrip-patrap. Al mig se n'és ficat. Anem a cagar el tio. Jacqueline, Anna, esteu preparades? Ai, sí, quina emoció! A veure si ens caga alguna cosa, que no sé si heu estat gaire bones durant l'any. Ai, ha sigut molt dolenta, però jo crec que el tio està de la nostra part. Jo també ho crec, perquè al fons és sadomasoquista com nosaltres. Vinga, doncs som. Va, nenes, traiem la manta, a veure... Què és això? Què és? Són enllaços. Enllaços d'internet? Què? Vaig a mirar què és. Ho poso a internet, No pot ser veritat. Això és La Caverna? La millor pel·lícula de sèrie B catalana. Ai, quina il·lusió aquest tio. Mira, però és que hi ha més pel·lícules. Ai, hi ha més enllaços, Això és el regal per totes les nostres oients. Acabem de veure que tenim moltíssimes pel·lícules dels anys 90 de cinema català, cinema molts cops de sèrie B, cinema ja una mica vintage que us animem a recuperar. Una tasca de recuperació que podem fer des del Llimoner gràcies al tio que ens ha cagat aquestes pel·lícules i que si vosaltres, oients del Llimoner, voleu recuperar, podeu anar al canal de YouTube d'aquest podcast, del Llimoner, i allà trobareu una carpeta amb totes les pel·lícules que ens ha cagat aquest tio. El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonat rosi blanquet, fill de la Verge Maria. Ha nascut a una establia, fum, fum, fum. I per cert, nenes, parlant de pel·lícules, no sé si veu veure fa uns dies a TV3 que van emetre aquesta adaptació de Benet i Jornet que era Berenàveu a les fosques. Jo sí que la vaig veure i he de dir que van haver coses que em van agradar i altres que gens. El que m'agradava van ser les actuacions, concretament la de la Laura Conejero i la de la xiqueta que feia de Montserrat de Menuda, que ara buscaré com se diu, i també la del Ferran Renyer, que mos va sorprendre. I la de la Bea Segura, també. Ai, sí, m'hi va agradar molt la Bea Segura. És veritat, Bea Segura i Laura Conejero m'hi van agradar molt. Bea Segura, que va trencar totalment el seu registre més habitual televisiu, el va trencar totalment i va fer un registre molt diferent al que ens té acostumades. Sí, aquest paper de dona conservadora, no? Tancada, de dretes, fantàstica. Sí, és que fins i tot li va canviar el físic. Jo crec que estava tan ficada en el personatge que li canviava fins i tot la fesomia, el físic. O sigui, és camaleònica aquesta actriu. Mira, Anna, un dia ens has de parlar de la Bea Segura, la punxa, i així parlem dels seus rostres. Ai, doncs sí. També he de dir que em va sorprendre, com a canvi de registre, lo Ferran Renyer. Que és un sugar daddy, ja. Sí, és veritat que ara, un sugar daddy, però t'he de dir que està igual ara que fa 10 anys, que fa 20 anys. I una cosa que no m'agrada d'esta adaptació és que l'obra de teatre, per començar a Berenàveu a les fosques, no és la millor obra de Benet i Jornet, perquè és una obra de quan era jove, de les primeres obres que va fer, però que és l'obra que li va donar certa influència i cert èxit dins del panorama teatral català. Però aquesta obra de teatre és important per una cosa que jo ja vaig explicar al seu moment, i és que és la primera obra de teatre català en què surten dos personatges explícitament homosexuals i en què la relació d'aquests dos personatges és central en la trama de l'obra. Què va fer TV3 a l'adaptació? Va diluir aquesta part de la trama fins al punt que hi van haver espectadors que no ho van entendre. En va prescindir totalment. L'obra de Benet i Jornet original té més xitxa
Que l'adaptació feta el 2021 de TV3? Que aquesta relació entre els dos homes és central per entendre què ens està explicant la trama, perquè sense entendre aquesta relació no estem entenent la història que ens està explicant Benet i Jornet, és a dir, s'ha d'entendre per entendre la història, però és veritat que és un fet que el carreguen tot el subtext de l'obra i, per tant, només el podem interpretar, és a dir, no és gens explícit, el podem interpretar a través dels seus moviments, de les seves mirades, inclús hi ha un moment en què es veu un d'aquests personatges descordant-se, no? Com que estem insinuant que s'està despullant, no? Però és tan poc explícit que comparteixo amb tu, Jacqueline, que hi haurà espectadores que no hauran entès aquest fet i, per tant, no hauran entès la trama. És que directament es salten parts del text. Ja entenc que és una adaptació, però és que no es poden saltar aquestes parts tan importants del text i reduir-ho només a aquella mena de mirada que sembla que es vagin a fer un petó i ja està, i carregar-se tota aquesta trama d'aquesta manera. O sigui, per això jo crec, jo des d'aquí vull recomanar que, vull dir que està molt bé aquesta telemovie, des d'aquí aplaudeixo que TV3 faci aquest tipus de telemovies, però en base a aquesta obra de teatre, el Benet i Jornet, m'agradaria que la gent veiés també l'obra de teatre que està a Televisió Espanyola a la carta, amb la Carulla, amb la Nadala Batista, que és en blanc i negre, que potser ens semblarà com molt allunyada de les coses que estem acostumades a veure ara a Netflix i tot això, però jo crec que és una obra que s'ha de veure també. Sí, de fet, si algú s'interessa per l'obra, pot recórrer al text, el guió original de Benet i Jornet, pot recórrer al telefilm que ha fet ara el 2021 TV3, o pot recórrer a aquestes gravacions teatrals que feia Ràdio Televisió Espanyola i que ens serveixen per fer memòria històrica cultural de la cultura catalana, de la mateixa manera que ara els oients del Llimoner poden fer anant al nostre canal de YouTube amb el cinema català. I, per cert, jo també us volia comentar, havent vist Berenàveu a les fosques, que hi ha un element que a mi no em va molestar especialment, però sí que em va cridar l'atenció, que és el personatge de la Montserrat quan és gran. És una actriu que va amb perruca. I no sé si a vosaltres us va grinyolar aquest fet o no. Jo em vaig descollonar de riure. O sigui, quan vaig veure allò, em vaig pixar de riure i fins i tot vaig fer un tuit dient que jo tinc perruques del xino molt més realistes que la perruca aquesta que va sortir l'altre dia a TV3, que és tot un despropòsit, per l'amor de Déu, i vaig demanar més pressupost per TV3 perquè puguin comprar millors perruques, per l'amor de Déu. Va ser un recurs fàcil que van fer servir, que els va sortir malament perquè es veia cutre i de mala qualitat, que era fer un contrast entre els anys 50 i els anys 70 fàcil. Sí, és que pitjor que Cuéntame, perquè, a veure, almenys a Cuéntame, la Duato aquella, el cabell és el seu natural, no li posen cap perruca. Vam fer un Cuéntame com una catedral i estem criticant la perruca, no l'actriu, que la Georgina Amorós, que és l'actriu que va fer de Montserrat Gran, ho va fer molt bé i, per cert, que és una actriu molt famosa fora de Catalunya perquè és protagonista d'una sèrie que es diu Élite. Doncs potser li van posar la perruca perquè els espectadors no la relacionessin tant amb aquesta sèrie tan coneguda. Com que és una persona famosa i no vol que el seu veïnat la reconegui quan surt al carrer, es posa una perruca. Ara mateix tot té sentit. Jo només vull dir que a l'adaptació televisiva vaig trobar a faltar que es justifiquessin aquestes coses. És a dir, la Georgina Amorós, tot s'ha de dir, no passa res, és una actriu amb un accent xava. Hi ha molts actors amb accent xava en aquest país que adorem i estimem, però... Marc Martínez, el nostre amic Marc Martínez. Té un accent xava i el trobo un actor magnífic. Què passa? Que jo a Marc Martínez potser no el faria fer un personatge que no pogués justificar que tingués aquest accent xava, o, si no, li demanaria que impostés un accent, que és el que tants cops hem parlat del Llimoner que passa. A veure, la Emma Vilarassau també té accent xava. Demana-li a l'Emma Vilarassau que no faci accent xava. No estem parlant del mateix accent xava. Crec que són dos errors de la pel·lícula, que si tu tens... És molt xava, l'Emma Vilarassau és super xava, però no... No tant. A veure, nena, vas veure la pel·lícula del Benet i Jornet, era super xava. Hi ha dos actrius molt xaves. La menestralia dels anys 50 del barri de Sant Antoni de Barcelona no parlava així. Correcte, per això que si tu agafes un personatge que puguis justificar perquè té aquest accent, per mi no seria un problema que fos un accent xava. En aquest cas, per mi no està justificat pels motius que diu la Jacqueline, és a dir, no correspon ni a l'època, ni a l'estrat social, ni a la localització de Barcelona, que això passa al barri de Sant Antoni a tocar del Raval,
I l'altra cosa és que la perruca a mi tampoc se m'hauria fet molesta si s'hagués justificat, si s'hagués naturalitzat. Si ens haguessin dit, mira, aquesta dona és una dona que va amb perruca, i va amb perruca perquè li ve de gust, o va amb perruca per aquest motiu, ho hauria entès perfectament. Com tu, Anna, aquesta perruca que portes avui, de fet... Ja, però aquesta perruca és de qualitat i ben bé podria ser el meu cabell. Sí, això és Però veritat. aquella perruca era un despropòsit. I mireu, noies, no sé si des d'aquí al carrer Fosc us esteu fixant amb el campanar de Su, però s'estan acostant les 12. Per tant, ja és hora de que rebem a les dues dames de la cançó catalana que ens acompanyaran avui al Llimoner per retransmetre des de Su les campanades que donaran benvinguda a l'any 2022. El cel és estrellat, el món és tot glaçat, neva i venteja. El món és tot glaçat, neva i venteja, neva i venteja. I ara sí, senyores i senyores, a punt del cap d'any, rebem a dues grans dames de la cançó catalana. Per una banda, Marina Rossell. Marina, benvinguda al Llimoner, com estàs? Doncs estic aquí una mica enfredolida de ser aquí a Su i la veritat és que molt contenta. Bé, Marina, tu ets una dona molt nadalenca, has fet discos de Nadal, has cantat grans clàssics de les Nadales. Són dates que vius de forma molt especial? Jo ho vic sempre de forma molt maca i passo els Nadals amb les grans amistats que a poc anem perdent per la vida i és un moment molt intens i molt viu que jo recordo molt. I voldria, aprofitant que aquesta nit faig les campanades des d'aquí, des de la vila de Su, voldria recordar aquella nit de Nadal de l'any 1915, que de cop va començar a sonar la cançó Santa Nit, aquell poble al front a la Primera Guerra Mundial, i tota la gent va sortir de casa i els soldats dels bàndols contraris es van abraçar i tot va ser un sentiment de germanor. És el que desitjo també per l'any que vindrà ara. Bé, l'any, Marina, que esteu a punt de donar la benvinguda juntament amb una altra gran cantant, una altra gran dama de la cançó catalana que també ens acompanya avui a la vila de Su i que és Maria del Mar Bonet. Benvinguda al Llimoner, Maria del Mar. Bona nit, Manoli. Bona nit, Marina, estimades al·lotes. Ai, mireu, jo ara mateix vinc des de Mallorca a l'Alguer, des de Mallorca a l'Alguer. I avui estic aquí al Solsonès, aquesta bonica vila de Su, que també és part de la Mediterrània. Maria del Mar, Digue'm, estimada Marina. Agafa'm la mà perquè tens aquesta veu tan maca i quan eres jove, jo, la veritat... Perdona, bonica, però és que jo encara sóc jove. Bé, doncs fa anys jo et tenia una mica d'enveja perquè tu eres tan guapa amb aquesta melena i jo em sentia molt petita i molt lletja, però ara... Marina, això no ho diguis perquè aquí hi ha l'equip del Llimoner que sabem perfectament per què us hem demanat a vosaltres, Marina i Maria del Mar, que ens acompanyeu, perquè sou dues grans dames de la cançó. Maria del Mar, jo tinc un dubte, que abans ens parlaves de la Mediterrània. Tu celebres el Cap d'Any molts cops a Barcelona i altres cops també a Mallorca, i avui has vingut terra endins. No sé on estàs més acostumada a viure el Cap d'Any o què significa aquesta data, aquest moment de canvi per tu. Mira, jo les festes de Nadal i de Cap d'Any normalment les passo a la meva illa, que és Mallorca, juntament amb un estimat amic. Això no ho he explicat mai, però avui amb la confiança que us tinc us l'explico, que és que passo les festes de Nadal, com que jo sóc fadrina i no tinc cap persona, cap marit que estigui al meu costat, doncs quedo amb el meu amic Tomeu Penya, i cantem Nadales, i ens emborratxem, i bevem herbes eivissenques tota la nit, i acabem fent l'amor com dos folls, tota la nit escoltant country, i mustaquí, i música mediterrània. Jo els estimo molt, el Tomeu,
però sobretot el Mustaquí, jo mai l'he oblidat, sempre serà el meu amic, el meu company, i jo li dec molt al Mustaquí, un gran referent i un gran cantant i un gran amic. Bé, amigues Marina i Maria del Mar, arriba l'hora d'explicar als nostres oients com funcionaran avui les campanades des de SU, les persones que ens estan escoltant. Com funcionaran avui les campanades? Bé, el primer que els hi direm, no, Marina i Maria del Mar, és que, com sempre, primer sentiran 4 quarts. Primer sentirem els quarts i després anirem sentint els dongs de cada campanada i cada campanada ens la farà algun personatge que ha passat pel podcast del Llimoner. És a dir, nosaltres sentirem primer un dong i una frase. Primer n'hi haurà 4 que seran els quarts. Després sentirem unes campanes diferents i sentirem 12 frases que cadascuna representarà un gra de raïm que hem d'empassar per donar la benvinguda a aquest any 2022 que està a punt de començar. Queden molt pocs minuts. Marina, no sé si ens vols afegir alguna cosa d'aquest ritual. Sí, jo vull recomanar a la gent que si no hi és a temps de menjar-se el raïm sencer, que no s'ennuegui, si us plau, perquè hem de viure. Això és el més important i molta vida i molta lluita també i molta felicitat pel nou any que comença. Doncs ara sí, estem a les portes de l'inici del 2022 i anem a començar aquestes campanades del Llimoner. Faig teràpia, però no he parlat mai tant de ma mare com estic parlant amb tu. Allà els porros anaven que se les pelaven. Perquè he llegit moltes biografies, Sobretot de la Lina Morgan. El meu accent xava ve d'ella, que jo vaig ser molt fan d'adolescent de l'Eva Santolària. La Loles és la Loles. Asseguda, mirant-se com 2 homes es morrejaven. Que quan m'han passat les coses per davant he fet... Té part de masculina i part de femenina. Carinyo, fer un caldo no és cuinar. No vull que es vegin els ous per sota del cul. Si el guàrdia civil el portaves tu dintre. Tu eres Vicky Jote. Sadomasoquista que al meu pare li encantava. L'olor de l'Anna Lizaran, de liles, de violetes. Sou molt guapes, totes 3. Estimem el cos i estimem la terra. Hola, que bé! Bon any, Bonanyana, ai, que bé. Que emocionado, 2022. Una nit, prop del mar, ja m'havia dormit. Ai, és que estic enfollida, em tornen aquestes cançons. A mi també em torna. I la brisa de la Mediterrània, estic boira. Terra de fraternitat, és el poble qui governa des de dins de la ciutat. Bé, Maria del Mar, Marina, ara farem una cosa que és molt típica dels millors programes de televisió del món, que és que nosaltres continuarem allargant la festa amb les vostres cançons, amb el vostre concert, amb un concert de Marina Rossell i Maria del Mar Bonet des de la noble vila de Sou, però en canvi a les nostres oients les acomiadarem aquí, es perdran a la millor part de la festa, per tant és el moment d'acomiadar-les, donant-los la benvinguda aquest any 2022, que esperem que sigui un any ple de joia i gaubança per totes elles, recomanant-los que escoltin
Marina Rossell, el teu últim disc, que és aquest 300 crits que has fet ara, amb versions i amb cançons pròpies. I també que recuperin, Maria del Mar Bonet, que recuperin el teu disc amb el Borja Penalba, que has fet després de 50 anys de carrera, que és un disc també exquisit. Ai, sí, aquest xicot tan formós, canta gairebé tan bé com jo. Quina sort teniu algun. Bé, doncs Bueno, ara... nena, tu no et queixis perquè ja t'han fitxat al fax, que cada dia et veig allà i a mi no m'hi conviden tant. Preferiria estar amb un xocotot com el Borja Penalba. Marina, Maria del Mar, ens quedem amb vosaltres en aquest concert, però ara sí, acomiadem a les nostres oients, els hi desitgem un magnífic 2022 que tot just comença, ens quedem de festa suc i anunciem a les nostres oients que ens retrobem al Llimoner de l'1 de febrer. Maria del Mar, Marina, un plaer enorme. Gràcies. Adéu-siau. Com sempre, la vida. Molta salut. I Jacqueline i Anna, com sempre, un plaer al Llimoner amb vosaltres. Ens veiem l'1 de febrer. A reveure! A reveure, estimades. Molts petons, bones festes, bon cap d'any. Un infant com una estrella que a mi ja em té el cor robat. Anton tirolero-lero, Anton tirolero-la, Jesús al pessebre anem-lo a adorar. Anton tirolero-lero, Anton tirolero-la, Jesús al pessebre. Vamos allá, ¿no? Què li donarem a la pastoreta? Què li donarem per anar a ballar? Jo li donaria una caputxeta i a la muntanyeta el faria anar. A la muntanyeta no hi neva ni plou, però la terra plana tot el vent ho mou. A la muntanyeta no hi neva ni plou, però la terra plana tot el vent ho mou. Sota l'ombreta, sota l'ombreta, sota l'ombreta, l'ombreta, l'ombrí. Sota l'ombreta, sota l'ombreta, sota l'ombreta, l'ombrí. Anton tirolero-lero, Anton tirolero-la, Jesús al pessebre anem-lo a adorar. Anton tirolero-lero, Anton tirolero-la, Jesús al pessebre anem-lo a adorar. Anton tirolero